Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per la vostra presència en aquesta primera jornada del segon torneig internacional del futbol base Biosport Food. Una primera trobada serà avui que inclou la cerimònia d'inauguració, aquesta a la que esteu assistint, i la celebració al camp de les Canoletes, aquí mateix, dels primers partits del calendari establert per l'organització. Tots els patrocinadors que també s'han nomenat i que també sense ells no hauria estat possible aquest torneig. Torneig que per als criats, per als joves, és important. Hola, com te dius? Nacho. Nacho, és la primera vegada que jugues un torneig d'aquest tipus? Sí. I què te sembla? Bé, això molt bé. Què et penses que pots treure d'un torneig com aquest? Una victòria dels torneigs. Una victòria, pots guanyar tot? Sí. Marcel, późno. No, jest Candle, vale. Exacte. Ben juntats, vamos, venga. Va, patata, sense butxeries, patata, vamos. Molt bé, em dic Ricard Alegre, sóc el delegat de l'Alevín B de l'Espanyol, del primer any, i estem encantats amb la invitació que ens han fet per vindre a aquest torneig, que és la primera vegada que venim. Bueno, principalment que s'ho passin bé els nens, perquè està sent una temporada molt dura, i que disfrutin aquests dies amb companyerisme i amb bon ambient. Què, vosaltres treis, d'acord? Me dic Joan Pons Pieta i soc d'aquí de Sant Lluís i he vingut a veure el torneig aquest, que jo m'agrada veure futbol i jo jugo aquí a Sant Lluís. Soc del Madrid, però com que no ve aquí, però jo m'agrada el València també, la manera de jugar, i m'agrada molt en Roberto Soldado. Déjale espacio, que se pare de él, ¿vale, David? Que conduzca hacia adentro. Vais los dos ahí en las bandas. Muy bien, Isma. Incorpórate, Isma, que está David. Venga.